D'acord. Però el món dels catalans és un món amb Tintín. D'entrada perquè ja, amb l'ajuda de les traduccions del Joaquim Ventalló, ja fa molts anys que van fer nostre aquell reporter que superava totes les dificultats parlant en català. Amb l'ajuda d'un mariner que era capaç de dir-li parts de sopes o ectoplasma pansit a qui se li posés al capdavant. Era per tot això, però també perquè el món del Tintín, com dèiem, és un món on hi caben els escocesos i els tibetans, els inques d'Amèrica del Sud i els peus negres d'Amèrica del Nord. És un món, el del Tintín, on els criolls que abusen d'un nen indi, el sobrino, reben el que es mereixen. No teniu vergonya, els escridassa el Tintín mentre els clava un cop de puny. Merescut. I és un món on els gitanos expressen, com a la joies de la Castafiore, segur que recordeu, els gitanos expressen alta i clara la seva dignitat com a poble. El Lotus Blau ens va ensenyar que els diaris japonesos eren capaços de mentir tots alhora només per justificar les raons imperialistes del seu estat, que volia en aquell moment històric sotmetre els xinesos. I a l'orella escapçada vam aprendre que els arumbaies, aquella tribu, feien bé de defensar ferotjament els seus costums i el medi on vivien. I finalment, d'Hergé, vam aprendre que els errors s'han de corregir i que sempre estem obligats a respectar els altres, que mai no és tard per redibuixar les injustícies. Per tot plegat, avui a Sant Cugat volem editar, ni que sigui per un dia, les aventures de Tintín al País dels Catalans. Una aventura que comença ara i aquí, i on ens dibuixarem a nosaltres mateixos enfrontant-nos a la injustícia i a l'opressió, a les mentides d'alguns diaris llunyans i a la violència dels poderosos que per afavorir els seus interessos ens volen esclafar com a poble. Un llibre ple de generositat i valentia, com tots els de Tintín, i on els dolents acaben pagant pel mal que han fet. A Tintín, al País dels Catalans, hi sortim tots, però també hi ha un personatge molt especial. És un bon amic, un molt bon amic del Tintín, que és un polític honest, compromès i lleial, que lluita per la llibertat del seu poble a costa fins i tot de perdre la seva. Per això us dic que en aquesta aventura hi sortirà el conseller Josep Rull, un tintinaire, membre d'aquesta associació, que avui seríem nosaltres si no fos perquè aquesta Espanya que s'assembla tant a Bordúria ens el manté segrestat al mòdul 4 de la presó d'Estremera a Madrid. Josep, ja sé que aquesta aventura no va bé, però també sé que acabarà bé. El nostre objectiu és la lluna i hi caminarem al damunt. Visca el Tintín, visca Catalunya i visca la llibertat!